Els informes orals doncs, sempre suposen un esforç de preparació i moltes vegades nosaltres doncs, anem amb molta informació que volem dir a les famílies, però també és important deixar un espai obert perquè siguin les pròpies famílies qui ens diguin. I això sempre doncs, creix en confiança i vincle que tenim i també és un espai on a poc a poc la implicació de les famílies ens va creixent, perquè cada vegada són més les famílies que ens demanen doncs, aquest espai de també comentar com va el seu fill o filla. Penso que és molt bona idea perquè és un tracte molt, molt personalitzat del teu fill. Ells ens aporten una informació que potser doncs, les famílies no tenim en l'entorn doncs, d'excursió, de companyia, etc. Primer, a nivell personal, els teus fills i filles, com s'estan integrant amb l'esplai, amb aquest entorn, com s'integren amb els monitors, com ho viuen, com s'integren amb els altres nens, i a la vegada també donen l'oportunitat d'explicar-te tu com a pare com veus el teu fill o filla amb aquest altre entorn.